La gent té ganes de fer coses, té ganes de sortir, té ganes de tornar a la normalitat. Nosaltres aquest dia, doncs, ho entenc, que la gent està falta. L'any passat ja vam fer alguna cosa, ho vam fer a través de la pàgina web i tal, i la veritat és que la gent se va volcar. Però clar, amb tota la restricció i tot el problema que n'hi havia. Aquest any la gent té molta més gana i el dia està acompanyant, doncs serà un dia perfecte de Sant Jordi. L'any passat vam perdre gran part de les activitats festives i aquest any el que hem volgut és adaptar Sant Jordi a la pandèmia, no perdre l'esperit del Sant Jordi, que és el carrer, és la gent, és poder viure aquesta diada de la flor i del llibre i la veritat és que hem organitzat activitats controlades, d'acord també amb les mesures de seguretat, però el que pretenen és mantenir viu aquest esperit de Sant Jordi. Estem molt contents de tornar a sortir al carrer, tot i les mesures protocolàries d'anti-Covid, tothom amb mascareta, tothom en distància, rentada de mans abans d'entrar a la carpa. Mica en mica tot serà... haurem de tindre paciència, però és una joia poder gaudir d'aquest dia al carrer i que Viladecans pugui tornar a sortir al carrer a gaudir d'un Sant Jordi amb unes condicions diferents, però que tots gaudirem molt. El hecho de no haber podido disfrutar de, digamos, de las tradiciones que tenemos, ¿no? De montar esto, pues la gente obviamente lo padece. Este año ya ves que la gente se anima y sale y está bastante guay. Per mi és un dia bastant important perquè és un dia de cultura, de poder fer arribar a tothom que puguin llegir, que puguin gaudir d'un dia com aquest, no? Que és una mica cultural. Els nostres fills són superfans dels llibres i que més que celebrar-ho que aquí al carrer comprant llibres per ells, sobretot. És d'agrair que aquest any puguem sortir al carrer, puguem veure les parades, puguem veure les floristeries obertes, puguem veure les llibreries, perquè ja l'any passat va ser una mica horrorós, no? No poder celebrar-ho d'aquesta manera. Ver el pueblo, la gente comprando en el pueblo, esto es lo que más me gusta, que hay que levantar las tiendas de aquí, las pequeñas, los pequeños comerciantes, o sea, apoyar total.